Hi ha hagut propietaris de vivendes que han estat esperant 5 anys per poder legalitzar la seva vivenda i han aprovat la llei de circularitat, per tant, saben que han d'esperar 4 anys més per poder legalitzar la seva vivenda. No, el fet de que no puguis legalitzar una vivenda quan estàs preparat o estàs disposat a posar-la en el mercat no ha evitat que hi hagi més vivendes en el mercat.